Si vols parlar de l'avi, et diria que era una persona molt emprenedora. Al saber que hi havia una aigua mineral aquí al poble, que la gent la bevia i tal i qual, llavors ho va investigar. El meu besavi, que és qui va fundar el laboratori, Oliver Rodés, la primera analítica d'una aigua que va realitzar el juliol del 1903 va ser l'aigua de Vilajuïga. A les 9 del matí anaven a prendre 1 litre d'aire. I després a la tarda és quan hi havia la reunió d'estiuejants, que preníem l'aigua. Van durar molts anys que tapaven amb un tap de suro. I el tap de suro sempre hi havia probabilitats de que quedés un bocí a dintre de la part de l'aigua. Recordo que hi havia molta gent que hi treballava. I la meva feina era netejar ampolles, que abans es netejaven a mà. Llavors baixaven els homes a netejar el pou. Havien de tenir 2 o 3 dies traient el gas. I he treballat 49 anys a l'empresa. Me'n recordo d'anar a fer cua a l'escaire, que ens donaven ampolles d'aigua. Potser a algú no li agradava, però el que agradava molt. Era un aficionat absolut. En un moment on tot el tema de natural, tothom parla de natural i quasi no n'hi ha res natural. Quan parlem de natural, aquesta aigua és natural. I això és molt important. Jo quan van tancar de fa uns... Va ser molt de greu. Jo ja els tenia acostumats a tot el meu que entrava a veure aigua de Vilajuïga. I de cop i volta venen i els dic, ara no. Era una llàstima, tant d'anys que es deixés perdre una cosa així. L'objectiu important era que Vilajuïga tornés a funcionar. I aquesta gent me dona la sensació, ho estimen això, que els hi agrada. Quan vam sentir que Grifos s'ho comprava va ser com un miracle. Un projecte com aquest és una qüestió de passió. I és més que res un tema romàntic per Grifols que és un tema de negoci, evidentment. Si teníem la capacitat no podíem deixar perdre aquesta tradició centenària d'aquí de l'Empordà.